amb l'escenari principal rodejat d'estants i tallers, ha engegat la Fira de Música de Cardedeu. Després de l'espectacle infantil Tot Sona, ha estat el torn del concurs de músics. En aquesta edició, la fira ha comptat amb 7 escenaris a peu de carrer i 30 grups participants. La intenció de la fira és poder tindre música durant tot el dia a Cardedeu, diversos grups tocant alhora a diferents jocs i que aquesta fira doncs, cada any creixi una mica més, podem tindre cada any més participació de programadors i de mànagers que vinguin per mirar les bandes i les bandes puguin tindre també un lloc on deixar-se veure. Durant 3 hores, els grups han ofert la seva música en aquests escenaris improvisats. Les actuacions han anat rotant fins que a les 12 de la nit s'han anunciat els guanyadors. Òscar Carreras Band ha estat el vencedor en la categoria de grup musical. El segon classificat ha estat el grup Etco. En la modalitat de cantautor o duet, el primer lloc ha estat per Mario Maeso i el segon pel duet format per Ana García i Gaddafi Núñez.